no sé com se començava. La veritat és que no me'n recorde. Héctor, es començava amb un... Benvinguts a la secció de l'excusat! Sí! Yeah! Sí. Esta vegada podem dir que és en rigorós indirecte, però no des dels estudis de Ràdio Pobla, com bé estareu observant si esteu veient este vídeet. Correcte. Així teníem un guió que començava... He imprimit el guió que teníem preparat per la ràdio, diguem que érem un programa nou, que eixíem de la caixeta... Manteníem el nom de la secció de l'excusat. Ninguna mentira és que hem però eixit de mireu, la caixeta. el guió este... Correcte. Tot això és com un fals positiu en el Covid, saps? Vull dir, això que dius, ostres, tio, anàvem a començar la segona temporada per tot lo alt en Ràdio Pobla. I si se ho ha donat, pues, mireu que no, això no són els estudis de Ràdio Pobla. Vita que no, Héctor? No són els estudis de Ràdio Pobla. Vita que no, Sebas? No, això no. No són. Això és el nostre amagatall. N'hi ha persones preocupades, n'hi ha persones molt preocupades i que volen una explicació. Correcte. I aquesta explicació que volen que els donem, com a la secció de l'excusat que som, els l'anem a donar perquè els degam una explicació. Perquè nosaltres també hem necessitat una explicació. Sí, encara necessitem una explicació. Correcte, una explicació satisfactòria que encara no en tenim. Estem esperant a que ens donen satisfacció. Sí, a veure, si hi ha algun seguidor s'estarà preguntant perquè nosaltres diguem que l'alcalde ha dit que no, i més concretament unes camisetes que... Correcte, gràcies per replegar-ho, Sebas, perquè com heu pogut veure, igual a les nostres xarxes, vosaltres, com nosaltres, estàvem esperant el començament de la segona temporada de la secció de l'excusat. Com agua de mayo. I nosaltres, Sebas, Héctor i jo, se preguntàvem quan anàvem a començar. ¿Cuándo comienza la sección de l'excusato? ¿En qué momento? Perquè nosaltres, en l'excusat, ho teníem tot preparat per a esta segona temporada per tot lo alt, sí o no, xics? Estava tot més que preparat. No n'hi ha demostració més gran que això, el que esteu mirant. Vull dir, està tot preparat i nosaltres estem preparats. El que no està preparat és el consistori, pa nosaltres. Y antes de entrar en vereda, antes de entrar en la carnassa de lo que anem a contar, vull, per favor, que escoltem, si vos sembla bé, lo últim que se va dir, lo últim que se comunica a la gent que anava a passar en la secció de l'excusat. Correcte, Héctor, correcte, perquè això no és nosaltres que s'hem retardat en començar, que no ho teníem clar, que no, nosaltres estàvem superpreparats, superpreparats, i el públic, és a dir, la gent, és a dir, vosaltres, també ho estàveu esperant, i ho sabem. Per què? Perquè així se vos va prometre en l'últim programa, xics, se'n recordeu de l'últim programa, Vital? Millor, Emilio, lo millor serà que ho escoltem. Anem a escoltar-ho. Anem a escoltar les paraules de la nostra amiga i excompanya Núria García. Una salutació per a ella. Un beset. Núria. Anem a escoltar-la. Guapa, bella, hermosa, professional. De la caixeta de Ràdio Pobla, la secció de l'excusat. Avui no sabem si riure o plorar perquè els nostres col·laboradors Sebas Martí, Héctor González i Emili Giordano s'acomiaden de nosaltres perquè acaben la temporada i perquè a partir de setembre tornen a Ràdio Pobla amb un programa propi. S'ho han guanyat a pols els nostres companys de l'excusat i de part de tot l'equip de la caixeta els felicitem pel gran treball que han realitzat des que vam començar el magazín setmanal de Ràdio Pobla. Els deixem amb la gravació de l'últim programa en rigorós indirecte que vam enregistrar el passat... Bueno, suficient. Això és el que se va escoltar al començar el programa 30 de la temporada passada. Va ser la forma en la que la caixeta i la forma en la que Ràdio Pobla va acomiadar la secció de l'excusat. És així, perquè així, mos ho havien contat a nosaltres també, ens havien dit, xics, bon treball, per a la segona temporada tindreu el vostre programa propi, demaneu que és temps de demanar, i se ho havien guanyat a pols, això no ho diguem nosaltres, ho diu la gent. Núria, de fet, la nostra companya de la ràdio. En el mes de maig o juny, nosaltres teníem clares unes negociacions factibles i pues, bueno, acceptables. La cosa és que ha hagut poca comunicació. I de la poca que ha hagut era, sí que feu el programa, sí que continueu. Vull dir, joder, tio, després nosaltres no seriosos. Correcte, estem així entre altres coses.
Perquè no som seriosos. Sí. Quina sorpresa. Quina sorpresa! Som unes persones molt dolentes. Sí, som malos. Hem donat dos... Som roïns. Què hem fet? 2 pressupostos li vam presentar a l'Ajuntament. Uno de la primera temporada i un altre de la segona temporada. Un pressupost de la primera i el pressupost de la segona. Que impresentables! Presentables. I som molt dolents perquè l'Ajuntament ha dit que això no és seriós i per això se considerem que no sabem si al final hem fet les coses bé, les hem fet mal. La veritat és que estem un poquet com flaseats. Expliquem el que és la frase, Emilio. Vull dir, Sí, per què correcte. se diu la frase l'alcalde ha dit que no? Això d'on ve? D'on ve? Vull dir, Emilio, l'alcalde ha ens dit que no, ell en persona. Què ha passat? Com vos ho ha dit? Emil, Clar, Sebas, clar. podríeu contar-nos Correcte. a tots d'on ve la frase l'alcalde ha dit que no, per Correcte, favor? la frase que tenim tatuada a sang i foc. A sang i foc. Als budells del... El nostre cor, així, el De la nostre panxa. poble, és l'alcalde ha dit que no. I és el titular, que vareu veure també a les xarxes socials, perquè, evidentment, aquesta frase no l'ha dit l'alcalde, perquè seria molt raro que l'alcalde diguera l'alcalde ha dit que no, que es parlar en ell en tercera persona. Això seria com molt massa soberbi, no? No, Vull dir bueno, per això ja te la no va mal, calles. no va mal de soberbi a l'alcalde, amb tot això, ara parlarem Ara per veurem, què, ara veurem. per què, però no, això m'ho va dir pues, el tècnic de comunicació, que és un poc el portaveu de l'alcalde. Era el pont que que tre- nosaltres que treballa per teníem l'Ajuntament. amb l'Ajuntament. Teníem un pont amb l'Ajuntament i esperàvem arrencar el més aviat possible i estàvem acabant d'escollir sobretot l'horari, perquè si ben bé, cert, hem nomenat el tema dels pressupostos, però és una qüestió que estàvem tots disposats a renegociar, és a dir, farem primer un, després farem un altre, no paregué bé el segon pressupost que fèrem i bueno, nosaltres estàvem molt oberts a renegociar el pressupost. Però més enllà de que te diga, vull dir, nosaltres presentem 2 pressupostos i el que diu l'alcalde és que no és seriós, és que no ha hagut més comunicació que això, és penós. L'alcalde, que recordem, és regidor de comunicació. I no només regidor de comunicació, sinó, a més, L'alcalde. l'alcalde és de compromís, vull dir, és que això... És que a mi, Però no n'hi ha que mesclar les coses, perquè però- a nosaltres no ens agrada parlar de política, No, perquè nosaltres no, no Emilio. estem així per a parlar de política, no senyor, però què passa quan la política es clava en lo personal és polític. I ara Està molt bé, mateix està molt bé, el està molt que bé. passa és que l'alcalde, en tota la bona voluntat... Perdoneu. Que li crida a sa mare. M'ha cridat ma mare, Que li crida a sa disculpeu. mare. Què Ja anem està, a ja fer? està. Que és que les mares, claro, s'estarà preguntant on està este xic. On està este xic? Me la- Perquè és la mateixa pregunta que s'està fent tot el poble. On estan estos xics? On estan estes tronxos de la secció de l'Excusat? Clar, al no tindre Ràdio Pobla, els estudis, pues clar, s'han tingut que buscar pues un altre puesto. Uns nous estudis alternatius. Correcte, i això que esteu veient així, que pareix que més bé pareix que anem a fer un comunicat terrorista. És una localització secreta. És un refugi d'exiliats, Correcte. exiliats És un refugi. de la ràdio, d'alguna manera. De la Pobla. Sí, Correcte. Imagina, a veure, no vull fer comparacions, saps? Perquè no estem per comparar. Però vosaltres acordeu quan Puigdemont es va exiliar a Bèlgica, saps? A Brussel·les? La nostra més fort. Nosaltres, que ens volien, perquè no ho varen demanar, ens volien independitzar de la caixeta com Catalunya d'Espanya, Correcte. pues al final ens han fet fora de la Unió Europea, saps? Ara ja no estem ni en la ràdio. I nosaltres fèiem el programa gratis, perquè mos agradava. És que, claro, no, això és un cosa fet. nostra. Jo entenc que l'alcalde, bueno, jo, diguem l'alcalde, sí, en este cas el que pensa és que nosaltres volem anar de listos, vull dir, perquè presentem un pressupost i després un pressupost en més I vaig a dir en més més, pasta. el primer pressupost... Però és que si, nosaltres presentarem estàvem disposats a en gener. fer-ho gratis, vull Correcte, dir-te. ja ho si estàvem fent gratis. Jo m'enterí per el pleno de la Pobla que la ràdio té que passar a una licitació. És a dir, la gent que s'està ficant ara, entre cometes, és a dit, perquè provisionalment se té que contratar a d'algú. I pues, si això se mos explica, nosaltres actuem en conseqüència i no volem d'estar ahí cobrant perquè s'hi ha dit. i nosaltres Preferim fer-ho entenem- gratis, però ho haguem fet gratis, Nosaltres tio. entenem la conjuntura política, clar, i estàvem en negociacions cordials
Però el que ha passat és que en lloc de negociar ens han fet fora d'una patà. Ens han pegat una patà. Podem dir-nos, Molt lleig. feu-ho gratis, que no vos podem pagar, no se podem liar ara en aquestes coses així xanxulleres que ens estan posant l'ull damunt. Bueno, nosaltres ho entenem, si nosaltres no... Què anem a demanar? Nosaltres què anem a demanar? Si som uns pobres Nosaltres desgraciats. no demanem res. Jo crec que mos ha vingut superbé, vull dir, és un canvi en positiu. A mi m'agrada com estem, Hem de veure així els canvis, Sebas. Hem de veure així els canvis. i és emocionant. Temps nous, temps d'emocionar-se, de reprendre, de contar-li a la gent el que ha passat, perquè Claro. els devíem una explicació. És que ha passat, el que ha passat, ha passat. I què passa? Que encara que a nosaltres ens diguen que no, a Ràdio Pobla, això no vol dir Que l'excusat Això no no vol dir- puga dir que sí. que l'excusat no es faci. Aleshores, no... L'excusat ha dit que sí. Jesús. Fent-ho. Jesús. Nosaltres estem fent-ho pues perquè podem. Però què passa? Clar, que en dos setmanes hem tingut que muntar així un estudi. Sí, improvisat. Ja veieu. Així. El búnquer. En els budells de la Pobla de Vallbona. Perquè, bueno, podem dir que seguim en la Pobla, perquè a nosaltres ens agrada el nostre poble. Sí, perquè és des d'on fem les coses. Fèiem això... A pesar de polítics per al d'esquerra nostre poble, hipòcrita. Des del nostre poble, i siguent del poble, que n'hi ha més de poble que el que estàvem fent nosaltres. Pues bueno, ens han fet fora. Semblava aleshores, que molta participació ciutadana, però després... Però després, mira. patar en la cara i Bueno, avant. no n'hi ha que enrossinar-se. Això està bé. A mi m'agrada. I no passa res. N'hi ha que donar-se la mà en un endemà amb l'alcalde. Vull dir, i dir, pues bueno, sigueu una cosa lletja, injusta, però bueno, les coses si es passen crec que s'ha i n'hi ha Nosaltres que, tirem n'hi ha avant. que veure la cara bona de la gent. Sempre i- surem en l'aigua, com els corxos. Sí, jo crec No que passa res. l'alcalde s'ha posat nerviós, s'ha posat està un poquet poregós i igual nosaltres li hem fet por. No, jo crec que s'ha vingut amunt. Més que altra perquè- cosa. Bueno, són dos postures que podrien coexistir en qualsevol cas la gent que traga les conclusions que tinga que traure. Correcte. Qui vulgui preguntar-nos alguna cosa sobre este tema, que no tinga por i la pregunte per què esteu així, com heu arribat, què vos passa, per què lo de les samarretes. Pues bueno, ho hem explicat un poc, però si algú més necessita que li ho tornem a explicar, ho tornarem a explicar. Igual en més tranquil·litat, Les vegades que faça nosaltres falta. encara estem molt excitats, perquè és que això és tan recent. Vull dir, nosaltres Correcte. esperant a començar, tindre-ho tot preparadet i mos se l'han llevat de damunt. Mos han pegat una torta en tota la cara, hòstia de realitat que mos han Vale, pegat. jo per la meva banda, rencor zero i convide a l'alcalde que vinga així al programa. Correcte, Sí. nosaltres no som I rencorosos. si vol fer un privat que no se grave, pues que no se grave. Però jo què sé, parlar és que estaria molt bé. I no dir, Lourdes, dic Lupe. Bueno, Lourdes és un poc perquè n'hi ha que fer el milagro de Lourdes. El miracle de parlar en l'alcalde, voldràs la dir. cita claro, la cita prèvia és el Lupe. I diu, pues que no feia falta Lupe haguera estat bé també, home, no sé, així... A lo millor el que ha dit que no és l'alcalde, sinó és la seva secretària, perquè ho mira tot en lupa. Chistaco, vale, ja. Però probablement, igual en valencià no es diu lupa, però m'agrada això. No, sí, exacte, però sonava bé. M'agrada el triple que t'has tirat. Sonava bé. prima. És que volia que isquérem d'ací ja, perquè este moment de previ que volíem fer al programa d'estes explicacions era un poquet de retrobament també, de comentar que la idea que nosaltres portàvem i que portem és que la secció de l'excusat continua sent un programa, és a dir, explique, abans era una secció, però ara va ser un programa i se continua dient secció. La Sí. secció de l'excusat Correcte. manté el seu nom. Secció de l'excusat podcast, secció de l'excusat YouTube, secció de l'excusat d'Instagram, totes aquestes coses. I a banda... banda. Vale, continueu vosaltres. No que vols se me n'ha anat el enrosinar-te, cap. no vols enrosinar-te. No, Bueno, no, jo volia dir que nosaltres estàvem preparats per a donar un saltet en la nostra carrera. Un salt qualitatiu. Estàvem en la ràdio, que és un mitjà que ens agradava, perquè és el mitjà tradicional. Les ones. Aquell que està en ta casa. La freqüència. No? Les ones. Era, Sí, sí, no. era algo que dignificava molt el que estàvem fent. Molt romàntic. I ara... Home, no és que hem fet un pas enrere, en realitat, perquè, bueno, un podcast, pues, La gent mos va escoltar Mas- igual. la gent m'ho va escoltar igual, a nosaltres ens dona igual així per la ràdio que no, perquè això ho anem a tindre igual i ho anem a fer igual. Ma- Exacte. Però, clar... I no mos van a callar la boca, tios.
Això és com en València, que igual diu arriba Peter Lim, molts de diners, anem a fer un equip que flipes. I clar, i en 4 anys pues, estem en la ruïna i lluitant per el descens. És que al final no passa, i te decepciones. Ens anàvem a pujar a la segona planta i ara estem en el soterrany, saps? Però, en el -1. Molt bona metàfora, Emilio, molt bona metàfora. M'has recordat el que volia dir i se m'havia oblidat. I era que al final les coses han canviat el plató, no? Perquè això és un plató que flipes, però estàvem en un altre puesto, se mos veia diferent, un tècnic diferent, ara s'autogestionem, nosaltres... Ara s'ho tenim que muntar tots nosaltres. Autogestionat i combatiu. Lo que vinc a dir en això és que canviant el puesto dona igual, al final això metafòricament és la tassa del vàter on fiquem els nostres merders i els vostres. Correcte, ara el nostre és que ho has parlat molt bé, tio. És més gran, encara si cap, i a més anem a més durada, vull dir, ara tenim més espai, més temps, mireu quin espai més bonic que tenim, i ara mateix està així, però sempre això ha d'evolucionar com en l'excusat en tota la temporada. Anem a començar, nosaltres sempre hem sigut un poc cutres. Mos agrada, a mi el rotllo d'eix està bé. Senzilletes, sense massa floritures. Però ara, més cutres que mai, però endavant, perquè també la primera temporada, no sé si se'n recordeu, però els estudis de la Pobla també van anar evolucionant. Si mireu els vídeos, al nostre canal de YouTube de la primera temporada, l'espai també va evolucionant. És que pareixia que tot anava molt bé. Tot anava massa bé. Però estan anant bé. Mira, al final és un lleig que mos han fet i se sentim així, però jo crec que mos ha servit per bé. Sí, perquè tota dificultat i tota crisi fa créixer i fa avançar. I aleshores ara, ara s'autogestionem, s'autoproduïm i s'autofem tot. Això comentàvem en un programa de la temporada passada que diguérem en un dialecte oriental, japonès, xino, mongol... Correcte, Sebas, ho vas dir. Claro, que diguérem crisi és la mateixa paraula que oportunitat. Això m'agrada. Això m'agrada. Pues ara sí que sí, xics, anem a fer el nostre podcast de la secció de l'excusat. De la secció de l'excusat, totalment autogestionat. És un poc raro perquè estàvem en la ràdio i ara se m'ha eixit el... Sí, ho he fet, pareix que anem al revés, però cregueu-me, no, la secció de l'excusat no para de créixer en número de seguidors, visualitzacions, gent que mos envia consultes, una barbaritat d'interaccions que tinc així que després vos vaig a llegir, perquè la gent reacciona molt a aquestes coses. I si vos pareix, deixem un poc de banda l'autocomplacència, no sé si se diu així en valencià. Teníem la necessitat de volcar tot això, perquè nosaltres hem tingut unes setmanes molt intenses emocionalment en tot això, sí o no? Sí. Jo estic molt nerviós encara. Seguim amb l'autocomplacència. Esta tertúlia ha estat molt bé perquè al final mostrem el que volem que ens mostren els nostres espectadors, oients, el que vulguin. Hem vertit un poc la nostra merda, hem dit, pues mira, això és el que passa, i s'han quedat a gust, no? Volem ser transparents, volem ser un excusat que pugueu veure les nostres entranyes, que sapigueu el que ens passa i per què ens passa. I com aquell vídeo que verem, si n'hi ha que dir, perquè l'alcalde és un fill de puta, pues se diu, vull dir, això és el nostre espai de confiança. Així no van haver paraules tabú, no van haver temes que no se puguen tractar. A més que el mateix alcalde, abans de però això és el vídeo, jo he dit l'alcalde és un fill de puta del vídeo. Fora de la ràdio, es digui llibertat d'expressió, xics. És que mos vacila. És que mos ho digui, Gina, que bueno, llibertat d'expressió. La nostra llibertat d'expressió, podríem comentar alguna de les innovacions que tenim, que per exemple, enguany tenim tasses. Sí, és el que intentava fer fa 5 minuts, parlar de que l'excusat continua sent l'excusat, però amb algun canvi que altre. Per exemple, ara tenim tasses. Tasses, volem dir també que hem renovat la nostra imatge corporativa perquè li hem encarregat a l'artista de la Pobla il·lustradora Maria Romo que... @artmeri per a totes les persones en Instagram, que ens renovara la imatge corporativa de la secció de l'excusat i estem superpagats amb ella. És un dels canvis que hem fet, que ara mateix així no és molt vistosa, però la tenim així. La tenim així. Hi ha un logo xicotet, però ho veureu millor en xarxes, així no es veu molt, però és un detall. És un detallet que està molt guai, ho publicarem estos dies i veureu el logo nou de la secció de l'excusat, que espero que vos agrade. Quines més coses teníem preparades per a esta segona temporada? Quines més coses teníem per la segona temporada? Però què es parles, de la ràdio o d'així? De l'excusat. Innovacions. S'han fet un reportatge de fotos. S'han fet una sessió de fotos que flipes, però que flipar tota la temporada. Anem a donar-vos per el sac en les fotos perquè sabem que vos agrada. És que nosaltres anàvem a fer un salt professional i anàvem a anar ja, és superelegants, però claro, així anar molt elegants no...
Ja ho veurem. Si no funciona, entra si no xaqueta. funciona el podcast i Tot això, està se fem creixent. modelos, els 3 modelos. Modelos. I au. Perquè la veritat és que estem guais. Sí, guapa, fem les les fotos. fotos. Molt Sí, bé, moltes gràcies molt bé. a Sir Artur Garcia, Que mos mos va ha fer fet les les fotos. fotos. Les Gràcies. fotos de puteta mare, Sir En Atelier Artur. del Drama. Molt crac. Molt bé. Atelier del Drama, ja ho sabeu. Pues amb tot això preparat, les fotos, el logo, les tasses, teníem armat el primer programa de la segona temporada i anem a intentar adaptar-se a la nova realitat lo màxim que puguem, però anem a tirar-li ja sense més dilació. Anem a tirar-li amb esta nova secció de l'excusat. Vos pareix bé? Amb esta segona temporada i bueno, i no anem a perdre... No anem a perdre no les anem a subseccions perdre que teníem, les no anem a subseccions. perdre les cosetes que ja mos agradaven, les cosetes que funcionaven, anem a seguir remant. I com a Correcte. tal, anem a remar a la següent subsecció, que és... El comentari de la setmana. Sí, 1, 2, 3, estem així ja en el comentari de la setmana en esta, la segona temporada, el primer programa. Sí, el primer programa. Primer programa. Sí, hem elegit una història aixina recurrent de temporades passades, com és el tracte amb la mort, amb semimort, resurrecció, que també tractarem la temporada passada. En este cas és una notícia de Apunt Notícies, és la primera que tenim de Apunt, me sona a mi. No, jo crec que m'arreplega més de... Algo haurà així per ahí. Notícies de Castelló. Les notícies de Castelló jo crec Solen que vindre d'Apunt. Solen vindre d'Apunt Notícies. És la nostra font Que en este local, cas hem de dir regional. que lo que va explicar Sebas autonòmica. estàvem convençuts de que lo que va contar era una notícia que venia de Castelló. I Sí, avui ja- s'hem ja donat se ho compte esperàvem, que- Ja és com... quan Però venen és de coses- Castelló o no? No, no és de Castelló. Ah. No, és de València, la veritat. Perquè, bueno, també és que, a veure, no només en Castelló, sinó que en València també... Passa de tal. Me apeteix en el coll para separar-me un poc del micro, saps? Ai, pues jo m'he apropat, tio. Sí, no, en això... Clar, Sí, estic veient ahí la onda. Claro, anem a anar regulant La raspa de peix. el volum, perquè clar, com ara també són tècnics, La pues, raspa de peix que fa l'àudio lo podem veure. El problema claro, és claro. que Anem a anar si regulant-se fiquem a els poc a tres propet i diguem, parlem a la vegada i se pega una satura de por. I a mi sempre se m'olvida i en comptes d'allunyar-me m'aprope perquè se Però senta a la més. secció de l'excusat Sí, sempre bobo. estem aprenent. Correcte. Però Bueno, anem a com es tirar-li porti avui? amb la notícia. El Contamos. comentari d'esta setmana és una notícia. Contamos. El titular de la notícia. Aquest mort està molt viu. Bona. Pareix el nom d'una pel·lícula, d'una comèdia molt Americana, mala. loca, sí, no? Molt Sí, reina, este de- muerto está muy vivo. oh. No, és una pel·li? Pot ser que ja existís. Sí, Uau, segurament, és que el segurament. nostre subconscient està més maltractat per esta societat. Bueno, anem ahí. Isaac és un jove de València atrapat enmig d'un malson burocràtic. Aquest mort està molt bé. Isaac, es diu? Isaac Jensen. I, no sé, pareix americà. Però Newton. bueno. Per al registre... Jensen? No, me l'he inventat. Vale, per al registre civil és viu, però per a la policia i per a l'agència tributària és mort des del 2019. Abans del Covid. A veure, pa qui està viu, pa qui està viu? Per la policia i per l'agència Per al tributària. És tonto, saps? El xaval este. El poden denunciar i Senda pot anar a per ell, no? En aquest sentit. No, Països No. està mort. A veure, Països és pas que el està registre civil és viu. vale, Què és el vale. registre civil? Anem ahí. mort. Existix. I com a persona existix. Existís. Naix mort. què? Se pot empadronar. Naix què? Entonces, Pot estar empadronat. està molt viu, li dona sentit al títol, vale. I per a la però per a la policia i per a l'agència tributària és mort des del Que 2009. la renta, les multes, no li arriben a esta persona, tio. Aleshores, És el Sebas, somni jo no de veig molts. Cap problema, correcte, és el somni de molts. Ja els agradaria molt agarrar la policia i dir, bueno, les teues dades, i diu, no figuren al registre. Bueno, pot anar en pau. Inclús ha declarat este xaval que porta 2 anys intentant arreglar la moguda i que no n'hi ha manera. Sí, vos contente paraules textuals de... Sí, per Sí, per favor. favor. És un error burocràtic o informàtic. No ho saben. En l'agència tributària sóc mort. En la Policia Nacional també. I l'únic lloc on sóc viu és el registre. No em dona cap solució a ningú. Dir-vos-heu a la secció de l'excusat. Pegues cols a la taula. Perdoneu. No, és veritat, este xic Isaac té que vindre a la secció i contar-nos això. Anem a contactar amb esta persona que vinga així i mos ho conte.
No diguem molt que després... Això és carnassa de l'excusat total. Per llançar la proposta no passa res. Este tio està en la merda. És jove, veritat? No sé si té 20 o 21 anys. 21. Sí. 21 anys i des de fa 2 anys... Està legalment mort. Li passen coses d'abuelo, per ser Què va jove. passar fa 2 anys? Per què passarà això? Perquè algú diguera, no, a este dona-li de baixa. Este fora, este ha faltat. Claro, este ja no. Passar en llista i no estava i digué, este ha faltat. Fuera, Este adiós. fora. Bueno, pues, com li diuen Lluís? No, Isaac. Lluís, no. Isaac, Lluís Isaac. Bueno, Isaac, anem a llançar-li una proposta per xarxes. Per radiofreqüència. Si vol que vinga, bueno, el convidem des de ja a este programa, però per si acas no el veu, l'escriurem. Sí. Diguem, vols vindre'te'n a l'excusat i contar-nos la teua història? Sí, o que mos cridi, o que sigui. O el cridem i parlem per telèfon. Una telefona, el que passa és que en este búnquer no tenim molta cobertura. No sé si una telefona va ser possible. Estem treballant en això. Estem tècnicament. treballant. Home, telefonades arriben si són de la mare d'Héctor. Sí, correcte. Mira, no para d'entrar, no para No d'entrar. para de cridar-li la mare d'Héctor. Vols agarrar? I què vos pareix el comentari, Mare. bé? Per ser el primer de la... Bueno, Dime. Bueno, espera, que parlen la mare. A veure què diu la mare. Espera. Sí, de dalt. Ara després vaig i te les duc. Perdona, és que me les han portat sense voler. Ara vaig i les porte, ¿vale? Disculpa. Com senten els espectadors. Héctor, Disculpa ta mare. nosaltres estàvem fent A veure, és que m'està tornant loco, tio. la notícia de la perquè setmana, però tenim una urgència. Una No, és emergència. que m'han Conta'm-ho. portat les claus del terrat de ma casa sense voler. Del terrat. Sí, de dalt, perquè ha tirat a agafar... Pues no sé, haurà agarrat el manoll de claus i com són xicotetes, pues me les han portat. I m'ha cridat ma mare que mon pare està tornant-se loco per pujar al terrat que no troba les claus. I ton pare té que pujar al terrat justet el mateix? Bueno, pues ara volia pujar per lo que fora i m'estan cridant i menys mal que l'ha agafat perquè estiguen tranquils ja. Perdoneu, seguim amb la història. Bueno, després d'esta urgència i emergència. I que podem tallar perfectament. No, per què? Perquè, bueno, aquestes són coses de la nostra realitat. També hem obert les portes de... Has demanat perdó a ta Ara mare. som més íntims, sabeu? En esta segona temporada Faltaria més, som vamos. més Seba, íntims. Faltaria encara. més que jo li demanara perdó a ma mare. M'agrada que isca el debat. Faltaria més. És que a una mare falten perdons per demanar-li. No, però Jo sobretot... li demanaria perdó per haver nascut a ma mare. Pobre... No, Héctor, per favor, que eres Que fill va, únic, home. tio. Tu Ah, saps bueno, l'alegria però vull que dir- li has donat als teus Home, tu pares li per demanes haver naixer. perdó haver perquè nascut. ta mare té raó. Correcte. Per això li demanes perdó. Home, les mares tenen sempre raó. Això és un meló que n'hi ha que obrir un dia. No sempre, no n'hi ha que xusgar tant, però eh? al principi més No, val que dir cuidao. que sí. I De després- primeres- Claro, tu dis que sí, després fer lo que vulguis. Bueno, tornant un poc al cas este d'Isaac, perdoneu, anem a tornar a terrat. jo estava pensant que, mira, si jo estic tinguent problemes en treure'm el puto certificat digital esta la signatura, vull dir, si ara ja n'hi ha problemes burocràtics estan viu a tots els efectes, m'imagino este pobre intentant demanar qualsevol cosa, perquè ara després de la Covid tot es fa telemàticament i registre d'entrar i tal qual. Que asco, que asco. M'imagine este se tornarà loco, tio. Sí. Claro, de veritat que ha d'estar malament. Però- Isaac, has de vindre així a contar-nos. Vindre a contar-nos la teua merda, Isaac. Mortillao. Claro, vius en València, tio. Eres veí. Molt bé, m'ha agradat la història d'Isaac que mos has portat avui, Sebas. Bueno, la vau fer vosaltres i me la vau dit a mi i jo la Ah, feia. perquè- Sebas, a tio, veure. l'has presentat tu, home, no te lleves la Així, medalla. Ja sabem que així Cabró. els tres som uns maquinàries Així som estos Claro. en equipo. i tenim així contingut per donar i regalar. Clar, és que, dic, a vegades prima ser sincer. Dic, no sé. Claro, A però vegades. tu queda bé, ja. Ok, Dius de milloraré. dius de Però no res i sempre. jau. Bueno, no, pues- no confondre Fuera. la sinceritat en la honestedat. Que Correcte. són coses diferents. Ja parlarem Claro. d'això un altre dia. Ja parlarem perquè acabem d'abordar el primer comentari de la setmana de la segona temporada. Correcte. I sense més dilatació, anem a passar al consultori! I estem així en el consultori de la secció L'Excusat segona temporada i bé, avui vos vaig a contar que vam llançar fa poquet unes preguntes per l'Instagram. Bueno, li vam demanar a la gent per l'Instagram que mos enviara consultes, que és una cosa que estem molt acostumats a fer i la veritat és que esta setmana ha hagut molta interacció i anem a recaure en un parell de consultes concretes que m'han agradat a mi molt i que estan implicades en la Pobla i en la participació ciutadana. Molt bé, i a més que és M'agrada. veritat, Héctor, que la gent ha participat molt. Molt. Perquè la gent estava esperant. I anem a dir qui ha participat perquè tinc quasi els noms de totes les persones. Exacte. Anem a dir els Que vostres sou noms. uns màquines tots. Bueno, els noms a les xarxes. Els noms a les Que és xarxes. el pseudònim. Perquè, home, nosaltres respectem Sí. això, els pseudònims. L'anonimat. Correcte.
Claro. Vale, la primera pregunta que mos agrada molt és com puc diferenciar a un poblano d'un foraster? Esta pregunta l'envià Jorge Estellés per l'Instagram i el que vam fer és que li vam demanar a la gent que ens contestara què li respondrien a la pregunta de Jorge Estellés. Grande, Jorge. Com puc diferenciar un poblano d'un foraster? I així va tota la ristra de respostes que mos ha donat la gent. Dale a la rustra. Mira, @inmanuria, per exemple, va dir preguntant-li si és covero. Si s'ofèn, és poblano. El típic recurs d'Escoberes. Sí, és que en este poble han hagut coves, antigament hi havia coves pujant cap a l'ermita, les ventes, pues, més amunt de les ventes, perquè més amunt de les ventes també n'hi ha coses en este poble. Més amunt de les ventes passa de tot. De fet, algú respongué, o topo, perquè, claro, posats a ofendre al personal, lo de topo se vas a explicar ràpidament d'on ve. A veure, ràpidament, la cosa és molt llarga per explicar-la ràpida. Pues però ho entonces no intento. l'expliques. Sí, jope, estem així en un programa on podem fer dilatació i dilació. La qüestió és que alguna colleta, referència a la gent que viu més en el poble, això, a saber els anys que té, jo és el que m'imagine, també és cosa meua. Y que diré, ya es topos, tal, y se burlarien, y aquellos se sentaría mal perquè s'ofendrien, perquè són uns ofesos, i al final això al llarg de la història és una ofensa contínua que nosaltres siguem topos entallat, perquè a mi, jo considero que a mi m'agrada que me diguen topos, m'agraden els topos i ojalà... Explica d'on ve lo de topo. Molt bé, Perquè m'agrada perquè això que estàs dient ara mateix és resignificar. Correcte. De fer un intent d'insult, fer un motiu d'orgull. No mos sap mal, i anem a explicar I d'on en ve. resignificar el topo també és vull dir, el topo mola i és graciós. I el topo va cego, el topo és cego, no? I m'agradaria ser amic d'un topo i no tindre un topo, m'agradaria que el topo me tinguera a mi i crear-me les seues costums. Molt carismàtic, per exemple, me'n ve al cap el personatge de Los Simpson, el topo este. Com es diu? Hans Topo. Hans Topo, correcte, Hans Topo, que també que està molt cego, que també, claro, fa de cego. Correcte, però se diu topo perquè és la part baixa del poble i és com els que fan forats, perquè així fan forats. Perquè n'hi ha coves. N'hi ha coves. El soterrani El de la Pobla. que estava esperant que digueres que n'hi ha coves en este poble. Algunes cases d'algunes persones mantenen encara la seva cova. I lo de topo, si no m'equivoco, ve d'ahí. Estan els coveros, els topos i les pentes on se venen coses. Ara anem a dir, perquè n'hi ha pa tots. @percus08 mos diu el de poble té un accent de poble i el foraster li tira la llengua dels llibres i altres coses que no caben. M'encanta Percus08, crec que li diuen Joan. És un xaval que mos segueix en les xarxes, un xaval molt jove. I m'agrada perquè és un radical. Per lo vist li agrada la polèmica. Radical, que per cert, la paraula radical sabeu d'on ve? Ve d'arrel. O sea, ser radical és anar a l'arrel. Correcte, te vaig a dir més, mira, una puntilleta que arrel en italià és radici. Radici. I un ravioli con radici. I radici són els arrels. Molt bé, m'agrada. Radical, radici. Radici. És que no l'he excusat ni a pa tot. Un excusat, bueno, què vos vaig a dir? @Edgar Contelles diu el poblano té clar que Hermosa al Sendi. El Sendi, el bar sindicat. El sindicat. I el foraster no sap on va. Està molt ben llançada. No sap on va. Jo li matisaria a Edgar que Edgar. en general en la Pobla n'hi ha bons bars per mossar. Vull dir, el sindicat probablement siga el bar per antonomàcia, no? Però si uno va al Sendi és perquè és poblano. Correcte, ahí va. Si uno coneix el sindicat com un bon bar d'almorzar, és perquè és de la Pobla. Mira, vaig a trencar una llança per Edgar perquè, per exemple, a veure, jo soc poblano, però com sabeu, i ja sap tot el món, jo era xaletero. Jo no coneixia el Cindy fins que no me vareu introduir vosaltres, tio. Aleshores sí que és de veres que és un lloc que és un poc secret, perquè són de fora. És del gueto. Perquè tu passes per carrer i no veus, perquè no té cartells lluminosos ni res. No. Però està en tota l'avinguda de l'Ajuntament i quan vas ahí dius, això
Això és un bar. Això és el poble, primo. Estem fent Sí. promoció. Això és Està en el gueto. el punt d'encontre del poble és això. Totalment, el sindicat és meravellós. Molt de gueto, sí. I volem fer algun dia igual un programeta o alguna entrevista des d'allí. Ja Sí, xerrarem. Ja ho Homenatge. valorarem. Sí, perquè És muntar-se això és això. de veres, Héctor. Si us hem muntat això... Montem el així, xiringuito on faça falta. En el nostre búnquer, pues, Claro. podem Se muntar pot, ja se qualsevol pot. part. Ara ja no necessitem a ningú. És a dir, si voleu que anem a algun puesto, pues, pues se pot, per què no? Mira. Convideu-mos. Claro, demaneu-mos, vingueu al meu poble. Pues digueu-ho, i nosaltres anem i ho fem ahir. Vingueu a I si no anem a beure unes birres. vingueu a Potries. I anirem a Potries. Potries. Podem anar a Potries, clar que sí, la Safor. Un salut a tots els potrieros. Per ficar un exemple. Que tenim ahí una consejala, amiga Sí, nostra. nosaltres tenim És amics que tenim i contactes amigues en tots els puestos. en tot el territori valencià. No, la qüestió és compromís. Tenim amics i enemics. que clar, Bueno, és que... enemics detractors, anem a dir més. Vale, ja és una forma de parlar. vale, bé. No n'hi ha tabús, així no n'hi ha paraules malsonants, així està tot bé. Ai, Seguim. compromís. Jo soc la Mari, diu, si parla baixet, no és d'ací. Pues jo no sé a què s'està referint, perquè així parlem... No te passes, però sí que saturem un poquet així. Jo tinc un tono de veu La veritat és prou que la pa lo que referència diu ella. de Mari... És veritat. En El- el micro en mi- se pot veure. Està constatat. Som cridem. En mi se complís la regla de 3, ho reconec. Sí. Espero que no Bon s'hagi profit. sentit. Gràcies. Bon profit. Saps què? És que estic acabant de recuperar-me d'un resfriat. Constipat. Constipat o resfriat, com vulgueu dir-ho. I jo quan me resfria o me constipe, no sé què passa, que es veu que trague molt d'aire i no para de tirar-me roig, tio. Tio. I Això és estic intel·ligència ahí, del teu i cos. no sé què faig, però així n'estic. Bueno, estàs millor fora que dins. Sí, Això de sempre. m'ompli d'aire. Home, però si, millor fora, però si de Si fora tu t'ho entres tens que dins... parar el programa per tirar-te un rot, tu pares el programa per tirar-te un Home, rot. jo he de dir que ho tinc super normalitzat, això de tirar-me roig, que a vegades me dono compte de dir, ui, pues mira, m'ha sentit això o Sí, ixe, a mi me passa això. a I vegades. pas que me dono compte després. Ja. M'assabente després. ja Sobretot quan vas per el carrer i te penses que no te sent ningú. Sí, I la deixes caure. els pets no, però els roig, per mi, escolta, això té una sonoritat que és molt bonica també. Sí. El roig A mi m'agrada. és paregut a un petet en la tassa del vàter, també. És la sensació. Al so d'una rana, també. Sí, un crack. Sí. Bueno, vale, continue. @DinoRM, din0_rm, Sí. diu, crida-li manresano i si t'intenta assassinar, sabem que és poblano. M'agrada. No està mal, però... Ni mucho menos. He de dir que, com a persona poblana, jo i gent que tenim coneguda en Benissanó i grans amics que tenim en Benissanó, Per la meva banda, ni mucho menos. no, tampoc, jo tampoc. Sí, la veritat és que jo crec que aquesta rivalitat, possible No està. rivalitat històrica, jo crec que ja en les generacions això ja s'ha anat... És con lo del topos. Sí, no, ha i anat que ja si vols... confluent No, i està guai. Si vols anar a punxar-li a una persona de la Pobla, igual Benissanó no és el poble que... Jo a una tiraria a persona de la- Benaguasil, Claro, clarament. tires més tiraria fàcil a cap a Benaguasil, Benaguasil. perquè Benissanó, al final ja saps que Ni a els de Germanor. l'institut de Benissanós que tenen que anar a l'institut van a la Pobla, perquè... A la Pobla hi ha Llíria. L'Institut de Benissanó no n'hi ha, van a de la Al final, Pobla. pues, s'ajuntem. S'ajuntem. A l'adolescència. Un salut per a tota la penya I en evento. del Tots Cauvari. els manresanos, que tenim molts amics manresanos. clar que Grande sí. Benissanó. Benissanó, Ahí a cuna Benissanó. d'artistes. Clar que sí. Sí, vos volem. Visca el Pou. Sabem que mos sentit, jo vaig al Cauvari i la secció, quan va? Visca la Què Verge feu? No ho feu? Com es diu la Verge, Sí, la no. Verge del Fonament? Visca la Verge del Fonament. de Visca la Benissanó. Verge del Fonament. Visca. És que... Vale, @Ruferpi diu, sap com està distribuït el poble, les ventes, el poble i el barrio. Molt bé. Sí, que el bon poblano ho sap de sobre. Podem ficar un annexe, la rascanya. La rascanya. Mira, ho estava pensant, Héctor, me guai. Però la rascanya no és Espanya. La Això rascanya. ficava. Però sí que la rascanya és tradicional. perquè Dins de lo que són les urbanitzacions Sí, de la Pobla, claro. és la que està ahí. És la És la que està colindant, saps? Les muntanyes de la És rascanya. contingent al poble, no estem tan lluny. De la Si no, muntanya, de mireu la- nosaltres, prima. La unió fa la força. @Marcostau diu, si no diu el barrio al barri Sant Josep, és foraster. Això sí que és correcte, jo crec Tota que... la raó, Marcostau, perquè dir el barrio és de lo més bonico que El barrio. fer siguent de la Pobla. De veres, perquè és una adaptació, possiblement un castellanisme, desconec, no sé molt bé d'on ve, però vamos, que segur que és un castellanisme com una casa. Les primeres vegades que ho vaig escoltar, claro, a mi m'ha rechinat, jo dic, per què ho diuen així? Però mai en la vida ho vaig posar En dubte. En dubte, saps? Dir, si és així, Perquè és una veritat absoluta. Jo m'adapte i el barrio és el barrio, així. És aixina, és aixina. A més que, bueno, és que el barrio mos agrada. El barrio mos agrada. Està Bon barrio. aconseguit el nom del barrio. Barri Sant
Josep per a els documents oficials. Que, per cert, una cosa, les festes del barrio són més antigues que qualsevol falla de les que n'hi ha en este poble. Bum. Perquè la falla més antiga, que crec que és la falla de l'Hort, té 50 i algo d'anys o alguna així. I la comissió de les festes del barri Sant Josep pues és com anterior, és una cosa... Sí, vale. és curiós, és curiós. Respecte a la tradició i la cultura. Respecte per a la gent del barri. Un salut a la gent del barri. Exacte, que tenim molts amics en el barri. Tenim molts subscriptors del barri. Vale, Espera, sense més. Xusi, el que va batejar-me l'any passat en Xusep la ràdio... Surf. Xusep Surf. Ui, quasi És que saps que a mi no me tanquen les dents i se m'escapa l'aire per ahí. No puc xular ni fer totes aquestes virgueries en la boca, no puc fer-les. Faig una xarxa. Bueno, que ell és del barri. Ell és del barri. I Edgar Contelles, que l'hem nomenat fa un moment. I segur que algú més. Toni el Gat. I Toni el Gat. I molta gent que conegam. Claro. Moltíssim. Jopis. I jo Correcte, pis. Jopis, David, és de veres. No Molta hi serà, gent, un salut per tota la gent del Salut pel barri, barri. per segon vegada. Claro. Vale, @Javi Company diu, atenció perquè és que és superespecial, diu Javi Company. Els poblanos teniu algo especial que no tenim la resta del camp del Túria. I posa unes caretes somrients, Que tendret. Però no diu el què, no? Ho deixa ja a la imaginació. Teniu algo especial. Teniu algo especial. Som especials. Ai, potser sí, no m'havia pillat jo, però... Teniu algo especial. La droga. No, això està en tot el camp del Túria. Això Això no falta vindre a la això no Pobla. està especial. Mireu, Javi Company és de Ribarrotxa. Molt bé. Mos escolta gent de Ribarrotxa. Este comentari és preciós perquè és un molt tendre. comentari de És de Xermanor. Xermanor Clar entre que sí. els pobles del Camp del Túria o els anomenats tradicionalment com, Sebas? Pobles castells. Pobles castells. I ja farem un dia monogràfic d'això perquè Ribarrotxa, la Pobla i un parell més se dien pobles castells perquè tenien unes torretes. Però Com mos agrada la cultura popular i la etnologia. Buah, esta temporada aneu a tindre una divulgació històrica que aneu a cagar-se. Us va encantar. Vale, algo que dir de Javi Company? No, continue. Gràcies. Sí. @Miquel Tequilera Miquel. diu, esto també m'agrada molt, diu, si diu colache, si diu colache, és de la Pobla. colache. M'agrada. Colache. A mi també m'agrada. A mi també m'agrada. Che, Estic au al d'acord. colache. És que és de veres, diguem així, el colache. Miquel és un amigatxo que És com tenim, és amic nostre, tenim en comú amb un altre amic d'ací de la Pobla i segur que este amic de la Pobla, perquè si no m'equivoco estos dos coincidiren, se conegueren ell és de en Burxassot. l'institut. Crec. El nostre amic el conegué Miquel en l'institut i suposa No, que... O en la uni, en la uni. en I la quan li contava uni. coses de la Pobla li diria, són els meus amics del colache. I ell se queda en això. Segur que passa això. Això, de les coses, això són amics meus del colache. Del colaix. Vale, i continuem perquè mos queden només dos. Diu, @GMAriadna diu, cridar visca la Mare de Déu del Rosari i si no contesta és foraster. I algú comenta al moment, o dir visca Sant Sebastià, que segur que eixe comentari l'ha dit algú de les Ventes. Ja, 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 ja. Però el de Sant Sebastià n'hi ha que dir que ho ha dit per privat. És a dir, Claro, la persona que ha respost això ho ha dit per ha privat. hagut polèmica sèria, vull dir, és que no és està guapo, jijajaja, és que ha perquè- hagut algú que s'ha picat. Ja, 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 no, què ha passat? Perquè n'hi ha gent, claro, que ha respost en les stories, però després n'hi ha gent que ha respost a les stories per privat. Per privat. O sigui, n'hi ha comentaris dels comentaris. Perquè la gent de la Pobla també té les seues cosetes. Convidem a que mos digueu el que vulgueu. És que accepte estos Convidem a que se comentaris. fiqueu en qui vulgueu, en la claveria que vulgueu, en la Sí. falla que vulgueu i en la part del I poble si que la- vulgueu. i si- A l'excusat cabem I si n'hi ha que dir Mos que... cauen tots bé i mos cauen tots Si n'hi bé. ha que dir que la Verge del Rosari és una merda és per dir que Sant Sebastià és millor i au. Claro. I si n'hi ha que dir... I al revés també. No, i al revés també. Anem a arreglar-lo. Com t'escolte... Però al revés també, si dius... Com t'escolte Me sap més mal, de me uno sap de mal. les Ventes. Mare Lo- de Déu. lo- Bueno, aleshores, si algú diu visca la Mare de Déu del Rosari, què hem de dir? Visca! Visca! Vale. I per últim, @FranEstellers. Fran Estellers diu... Grande. És l'últim comentari perquè a mi és el que més m'agrada de tots. Sí. Diu, si fa olor a ceba, és poblano. Molt bé, sí. I jo no tinc res més que dir. I no hi ha hagut cap benaguasilero que ha entrat a dir alguna cosa? A ficar ahí... Nyes, a dir... No, Però ara no, perquè les però- cebes Perquè són de nosaltres fem més Benaguasil. olor a ceba en Benaguasil. Pues tot n'hi ha que dir-ho. Tot n'hi ha que dir-ho. Vull dir-te, a lo millor l'olor corporal pues depèn de cada uno les seves que menja. Però jo que xafe pobles, la Pobla
No és el poble que més... No és el poble que més olor fa a ceba. Ni a Benaguasil fa més olor, inclús Benissanó. I te'n vas per ahí i els pobles molts fan olor a ceba. I no s'estem mereixent la fama que tenim, la veritat. Dona un poc de llàstima no fer aquesta olor. En veritat, és que claro, som més poble envasador de cebes, saps? Nosaltres es posem en les caixes. És que això m'ho explicaren a mi quan jo anava en el Sant Rafael, en el col·latge. Així han hagut moltíssims a la cooperativa i t'ensenyaven ahí com feien la de les taronges i la de les cebes. I te vaig a dir més, m'agrada el que has dit, Sebas, perquè jo vaig molt per l'horta de Burxassot i per ahí n'hi ha mogolló de ceba, tio. I fa olor, que sí? Creïlles. Quina enveja que faig olor a ceba. És que és ara l'època. Quina enveja de que se Burxassot. planten ara per setembre, per Molta ahí. ceba, i molt bona pinta. Creixent. Vale, voleu contestar algo? Perquè hem dit totes les respostes de totes les persones que han respost a com puc diferenciar a un poblano d'un foraster, però jo ara vos dic, vosaltres voleu respondre alguna cosa? Jo pense personalment que en este compendi ha quedat ja prou respostes. Sí, I només matisaria que m'han agradat les referències que s'han fet en algun moment a la llengua, com per exemple el que ha dit Miquel de dir col·latge, perquè com distingixes realment a d'algú d'un lloc? Sobretot i en gran part per el seu accent. Correcte. I jo he de dir, i així estem tots d'acord, els que tips en la col·loquials. Pobla... Perdó, això vull dir-ho també. A partir d'ara me vaig a T'estic pillant, vaig a dir-ho amb tu. me vaig a proposar dir la Pobla de Vallbona. Va, proposa-te-ho, però per què així s'apitxa? Per què així s'apitxa? Així en la Pobla de Vallbona apitxem des de generacions i generacions i generacions. I quan diem generacions estem parlant de 200 o 300 o 400 o 500 anys. Tu saps És a dir, qui és de la Pobla? El que parla així. Tu saps quan és el meu aniversari? En Xener. En Xener. I jo vaig al col·latge. Claro, i és cuixatero... Ah, no, això no té xip. Això no té. Vale, ja està. La part de... Si voleu, donem per tancat. Sí. Tirem de la cadena? Tirem de la cadena? Vale, sí, home, Sí, clar. vale, sí, de la cadena. Pues, Tirem De la cadena! La secció de l'excusat. has estat ahí molt bé en lo de la cadena, Héctor, perquè ja mos estava anant del cap. Jo no me'n recordava, ja. És que, claro, és que eixim dels Ja la va acabar. Ja, acabem el consultori amb una consulta que mos ha enviat la nostra amiga, seguidora i admirada Miss Tagles. Uau! Hola, Miss Tagles. Uau. I mos ha preguntat, per què es queda per a una cervesa quan saps que acabes tancant la garrofera? Això, clar, això és una... Per qui no sàpia de què estem parlant... Consulta que ve directament des de Benimaclet, correcte. Des del barri de Benimaclet de València. Dels budells de Benimaclet. Correcte, i qualsevol que hagi eixit per Benimaclet, que jo crec que, bueno, el que menys acaba per ahí, en la plaça de Beni... Molta regla hecha i guapets. I quan xapen la plaça del Clop te tira fora ja la policia, tu vas només a fer-te una cerveseta, saps? Una llandeta ahí, dels llanders. I claro, què passa? Que ja t'animes perquè veus ahí tot el comboi que es fa en aquesta plaça. Massa, inclús. Bona, claro, massa. Perquè... Que uno no vol liar-se, i és el que ens està dient Sílvia, Miss Tagles, que uno no vol liar-se una cerveseta o dos. La qüestió és que és una pregunta trampa. És una pregunta trampa perquè... Com eixir en Benimaclet, que també és trampa. Correcte. Correcte, Miss Tagles, és que eixir per Benimaclet és trampa. I si a tu te passa com a nosaltres, que som un poc... a vegades dèbils d'esperit, tu ixes a fer-te una cervesa i mai va ser una cervesa, saps? O sea, la persona que de veres tinga aquesta mentalitat militar d'anar a fer-se una cervesa i tornar-se'n havent-se fet una cervesa... A Benimaclet no ha d'anar. A Benimaclet crec que no anirà. No anirà. I bueno, pues al final és deixar-se fluir. Tu fluixes, Miss Tagles, nosaltres també fluïm. De totes formes, I tu has dit feble d'espírit, no? Som Johnny Fluxer. No és feble d'esperit, és como me gusta pegarme todo el fiestón. Como me gusta pegarme todo el fiestón. Això és el que ens agrada, sí. Jo m'agrada liar-me i m'agrada una cervesa, acabar a l'escombrera, ojalà si se pot i no vaig jo sol, és deprimit. Total, que jo li vaig contestar que quedaríem per fer un reportatge. Ho he deixat caure, en plan, farem un especial equip d'investigació un dia que es camp per ahí per Benimaclet, pues encara que siga, enregistrem alguns àudios i preguntem a d'algú. Bueno, tenim la segona temporada Miss Tagles per fer batalletes. Correcte, i perquè vingues així. Això està més que dit, ja. Correcte. Vale, s'han acabat les consultes, anem a tirar de la cadena després de la consulta de Miss Tagles i anem a
passar a la següent subsecció. Tirem de la cadena! Tirem de la cadena! La secció de l'excusat. Ara, quan acabi de gravar el programa, vos crida tu i a la mamà. Vale, ja estarà. Què? Han trobat una iguana en l'Eliana? Pues ara ho comentem en el programa de ràdio i ja ho. Rima i tot, Vale. Això, Vale, adeu. Estáis ara a punt. Han trobat una iguana en l'Eliana. Però això és notícia, com pot ser que això sigui notícia? A veure, igual jo... Igual s'ha escapat de casa d'algú. Perquè jo no tinc ni idea d'iguanes i no sé si és comú o no és comú que hi hagin iguanes, però m'haguera sorprès més si s'hagueren trobat un cocodrilo, saps? No és l'espècie autòctona de l'Eliana. Claro, es que se ha tratado, a lo mejor es que están ahí En casa d'algun xaletero. evolucionant les iguanes en la liana. S'haurà escapat d'algun terrari d'algun xaletero. Claro, això per supost. Claro, estava ahí netejant. Vale. Bueno, ara vindria La tercera la tercera, que és la entrevista. Voleu comentar un poquet el que va ser esta subsecció? Sí, Vas correcte. ahí al costat ixes de Correcte. Jo, mira, voleu que ho expliqui jo? Sí, explica. Per favor, explica-ho, Emilio. Bueno, una de les innovacions d'esta segona temporada, i que teníem pues, això, apalaurades per fer-ho en Ràdio Pobla, però bueno, que mos té igual, era fer entrevistes, val? Anàvem a ampliar la durada del programa per afegir una nova subsecció que seria l'entrevista, l'entrevista a alguna personalitat de lo que siga. De lo que siga, del poble, de la comarca, del món de la cultura, de València. algú que vulgui promocionar qualsevol cosa, saps? Qui siga. Pues això és una finestra oberta per donar a conèixer el vostre talent. Artistes, escriptors, activistes, gent normal del carrer, també ens interessa. La qüestió és que anem a intentar portar així persones totes les setmanes, anem a intentar-ho. Sí, quan tinguem alguna interessant que vulguem... Tampoc anem a prometre l'oro i el moro, però... Pues nosaltres el durem. Però vaja, que la idea és que aneu vinguent i que la gent promociona les seues coses. Correcte. Que se sente així. Vos posarem unes cairetes, no sé, ja veurem com ho fem, però hi hauran entrevistes esta temporada. I vosaltres mateix podeu proposar a qui vos agradaria que entrevistàrem, val? Perquè per a l'excusat no n'hi ha res impossible. No. Ja ho sabeu, mireu on estem. Mos han dit que no, i mira, el no... mira on està No se'l passem per el forro. Ens volien censurar i mare meva. Pues ja està, perquè com no tenim entrevista... Sí, ja la farem. Avui l'entrevista... Avui no n'hi ha. El pròxim programa tindrem una entrevista, Però això ara ho ja asseguré sabeu. jo. Correcte. Bueno, pues passem a la nostra ja tradicional tercera subsecció de la Que ara és primera quarta. temporada, que ara és la quarta subsecció, ja sabem. la darrera subsecció. La fantàstica darrera subsecció. Correcte, que ja conegueu de la primera, que era les cridades a... No ho sabem, per què? Anem a entrar, anem a obrir ixe melonet, Emilio, i anem a veure què passa. Així és que anem a donar pas a la fantàstica darrera subsecció. Bueno, estem així en la darrera subsecció, que anem a fer un poc de recordatori de com acabarem la temporada passada en esta darrera subsecció, perquè com sabeu, en esta subsecció passen coses un poc estranyes, que estan un peu dins de la realitat i un peu dins de la ficció. No sabem molt bé mai què sé que li passa en esta secció, perquè així, a les ones, a la radiofreqüència i amb l'ajuda del dissenyador gràfic de Sebas i la nostra màquina de les cridades, pues, vàrem arribar a rebre una cridada que no era ni del present, ni del passat, ni del futur, ni espacial, ni especial, ni històries. Ni de Vodafone, ni de Movistar, ni de ninguna companyia. Venia... Correcte, i què va passar? Que, molt intrigant, molt intrigant. Molt intrigant, perquè no sabien d'on arribava. I encara no ho tenim molt clar, però anem a recordar-la i a veure si podem desentranyar el misteri d'aquesta cridada. Diguem alguna cosa com que és una quidra de nosaltres mateixa cap a nosaltres. És no? que se quedaren molt locos. Perquè... Vale, claro. pa que us sapieu. Que anem a escoltar. És curiós.
Xics, tampoc se flipeu tant. És que crec que s'esteu vinguent un poquet amunt. No sé qui se penseu que sou, però més val que treballeu i se ho curreu o vos va durar la paraeta 2 telediaris. Ara mateix vos estarà estallant el cap sentint-nos a vosaltres mateixa, és a dir, a nosaltres des de vosaltres. Ja sabeu el que vull dir. Este final de temporada ha sigut un poquet lamentable. No sé, ha estat guapo, sí, però en alguns moments ha sigut un poc penós. Heu baixat el ritme. Se nota que esteu cansats i això de flipar-se, no sé, és un poc raro. En lloc d'estar agraïts amb l'oportunitat que vos han donat, pareix que se vos ha pujat al cap massa tot això de que sou mediàtics. A veure, sí, tu, Seba, cebolla. Sí, a tu te dic. A veure si t'estudies un poquet més els textos. I vocalitza, cabró, que sempre em deixes en ridícul. I una cosa que ja et para bé, t'ha tallat el monyo, sí. I tu, Héctor, a veure si te relajes un poquet, que quan més gràcia vols fer, menys gràcia fas. I fes el favor de separar-te un poquet del micro, tio, que t'apropes massa. I tu, Emilio, fes el favor de traure't el mitjà de valencià encara que siga, que a vegades te quedes ahí parat com un container esperant a que t'arriben les paraules, i clar, aixina no. Tampoc se desanimeu, simplement volíem donar-vos un toc d'atenció. Que no és or tot el que brilla, ni eixe retorn no és ton pare. Enhorabona igualment per eixos 30 programes de veres, xicons. Però ara per els 30 següents. Vinga, màquines, a treballar. I que no s'apague la flama. Adeu! Bueno, ahí el tenim. Ai, Això és la crida. Això és el que vam rebre en l'últim programa, en el programa 30. No mos vaig enganyar, tinc la pell de gallina. T'has erissonat? M'he erissonat. Sí, perquè clar, Aborronat. m'he aborronat, correcte, m'he aborronat de sentir-nos a nosaltres mateixa, Des de nosaltres a nosaltres, en este moment ara present, Que estem nosaltres. A veure, que estem nosaltres. és la nostra... Saps per què? Perquè en l'àudio... no fa tant de temps d'este àudio, d'esta situació, i em pareix, saps, com si m'haguera No pillàvem, un però... autobús i ara estem en una altra realitat. No ho sé, com ha pogut canviar tot, però això ja és molt sospitós. Això és molt raro. En el seu dia, quan ho sentirem, jo no ho vaig pillar. Jo dic, que raro això, que... Com pot ser que has que han adivinat el futur? Vull dir, ells, bueno, diuen per mi dos coses. Una és l'ànim, feu 30 programes més, que mos donen ahí un poc de... N'hi ha un poc d'espenta. D'espenta, no? però l'altra cosa que llegixes en aquests àudios de moatros, que jo no recordo haver gravat això. Vull dir, és que no som moatros. I és la nostra veu. Bueno, un rotllo. L'altra qüestió és que mos diuen s'haveu flipat, s'aneu a pegar un bac i metafòricament ha passat això. Que aneu de mediàtics. Sí. Saps? De guais. I a veure, no s'anem a enganyar. Xics. Sí, ho fem, Sebas, sí, Héctor, anem de guais. Nosaltres s'estaven preparant mediàticament per a esta segona temporada. Molt. Vull dir, havíem fet unes fotos professionals que flipes, Canvi de anàvem logo. a renovar el disseny, estàvem encarregant ja samarretes to guapes perquè les pillareu de l'excusat amb frases emblemàtiques de l'excusat perquè estem generant ja cultura, saps? La cultura de l'excusat. Sí. I s'ha complit el que podia passar. I ha passat que no, que tot això no és una realitat i que realment és com estos sabien que això anava a passar, Ens perquè quedem si ho sabien molt bojos. des d'on mos d'on estaven parlant esta gent, que en teoria som nosaltres, aleshores jo no sé, Bueno, a mi me dona a pensar en jo- una realitat paral·lela en la que d'alguna manera sabien que això podia passar. Igual no sabien exactament el que anava a passar, perquè jo també veig molt de dubte en estos àudios. Sí, La meva- està molt bé, però és un poc lamentable. Però pareix que eixa possibilitat, no? Que eixe escenari, i nosaltres no l'estàvem veient. No. I mos ha pegat en tota la Per cara. favor. O sigui, mira si no l'estàvem veient que mos ha pegat en tota la vas a cara. dir? Res, jo crec que aquests àudios sí que és de veres que estan un poquet, que no se sap, no acerten, no atinen en la diana perfectament, però
pot ser que ja que ho han fet i ha passat, a lo millor també és de veres que no siga culpa d'un tercer susodicho, bueno, tercer o segon o el que siga, sinó que de veres que som flipats i la culpa és nostra. A banda de no ser seriosos. Bé, però com pot ser que 3-4 mesos enrere ja, vull dir, no hem pogut canviar aquesta predestinació? Jo crec que tot començà quan canviàrem el passat de l'home del futur, que és era el nostre present, el nostre passat ara, el canviàrem i a lo millor van per ahí les coses. Pues mira, Sebas, jo crec que per ahí és que és de veres, perquè nosaltres començarem en esta tercera secció, en la primera temporada, ahí jiji, jaja, així anem a fer cridades al passat, al futur, com si no passarà res. Una màquina del temps. Clar, no? I ja per experiència i referències sabem que és molt perillós jugar en el temps, en els viatges en el temps. Sí, parlar en viatgers del temps, perquè, bueno, tot el món sap, jo crec que això no és cap revelació, que els viatgers temporals existeixen. Un record que no interessa que això sàpiga, però nosaltres mateix vàrem parlar en l'home del futur, que era de 5 anys més avant. Correcte. L'home del futur era de 2025? Correcte, 2025? un record. Què mos va dir? Nosaltres parlàvem l'any passat, en la temporada que hidràvem en esta subsecció, a un home del futur 5 anys adelantat en el futur. Correcte. I ese senyor mos digué, duràreu 3 programes, és a dir, ell estant en el futur sabia que nosaltres duràrem 3 i nosaltres canviarem el futur, el nostre present i el seu passat, no acabant els 3 programes, però és que al final ha arribat a lo mateix, perquè no eren 3, eren 30. Al final les coses passen perquè tenen que passar... S'ha exponencialitzat per 10. S'ha exponencialitzat per 10. És de veres que les coses si tenen que passar, passen. No hem pogut evitar la catàstrofe que és que mos cancelen l'excusat. És de veres, acaba passant premonitòriament este home del futur, que si no recorde mal es deia Pere Canut, va profetitzar això. I de fet, el seu futur... va acabar en un apocalipsi, no sé si se'n recordeu, un apocalipsi en la Covid i tot això, i ell va tindre que exiliar-se i donar-se per mort. Aleshores, jo no sé, no sabem què haurà sigut de Pere Canut, perquè nosaltres varen dir anem a cridar a un altre puesto que així ja no n'hi ha res que rascar, perquè ja no mos agrava el telèfon. No sabem el que passaria. Però tu imagina't el viatge que s'haurà pegat Pere Canut per ahir, que al final a nosaltres ens ha tornat per un altre puesto. No sabem si està mort o viu, no ho sabem res. No ho sabem. I el que sí que és una veritat i una certesa és que l'excusat ha sigut cancel·lat. Sí. I a veure. Anem a ser sincers, anem a destapar-se. No hem dit que volia tot ser sincer i transparent. No tenim secrets. No tenim secrets. Vale, no tenim secrets. A veure què dius, La tercera subsecció de la temporada passada, no vull destrossar la il·lusió i els somnis de ningú. Però som adults i podem... Però som adults i tenim que dir-ho. La tercera subsecció de la temporada passada l'escrivíem nosaltres. I això hem d'assolir-ho tots, ¿vale? Que se la inventem, que se ho inventem tot. Fem els personatges nosaltres, fem les veuetes, montem les cridades, s'imaginem les trames, lo qual no deixa de ser fort que nosaltres mateixa, escrivint una secció de ficció, comentem, aneu a espai, que igual la paraeta vos va durar 2 telediarios. I ha passat, senyores! És que és pa cagar-se i no torcar-se. És que les possibilitats n'hi havia, també, que dir-ho, n'hi havia alguna. Jugant amb la ficció hem tocat a la realitat. Però heu escoltat el que va dir Núria a Radio Pobla, a tot el món ja esperava això, perquè això era ja quasi un fet, l'estaven tocant ahí en la punteta del dit. Jo ho dia per ahir, anem a tindre un programa. Jo li ho he dit a tot el món que teníem un programa, jo també, que mos anaven a pagar. Jo diguen, no, mos han comprat el programa, sí. Anem com avions. Però si no som seriosos, com van a comprar un programa? És que no esteu tontos. És que som mala penya. Som mala xemo. I la penya mos prenia seriosament.
I nosaltres, si ho preníem seriosament, això és així. 30 programes, escolta, 30 programes. Això qui ho fa? Per cert, a I veure enguany, per què això em dic... pa tu. anàvem a firmar per 40, és que te dic més, anàvem a fer més programes encara. És de veres. Anàvem a fer 40. Perquè anem a començar a principis de setembre. Me pareix molt injust. Lo qual arrepleguem també la petició que se farem a nosaltres mateixa de durar 30 programes més i anem a intentar complir-la i, escolta, arribarem hasta on arribem, que estem en octubre ja i esta temporada pues igual és un poc més curta que l'anterior, però no passa res, perquè s'adaptem. Jo estic supercontent del programa d'avui. Els programes ara són més llargs. És que, clar, canvien moltes coses, mos ha Ara canviat la canvien les realitat. coses, ara no tenim Mos ha canviat la temps, realitat. no tenim un tècnic que ens diu xics, que queden 5 minuts, és que... Ja, la veritat és que això s'agraeix, de Fluïm, dir... tios, ara fluïm. Sí, no sabem- Què no passa? sabem- Si se queda el programa un poquet allargat, pues per això tenim la postproducció, que no patiu, que farem que En la el programa postpro- siga lleugeret i dinàmic. I besitos. I bones músiques i bon de tot. Sí. I no sabem si això va ser més o menys atractiu que l'anterior format. Esperem que Però vos és que agrade. és un canvi necessari, no Exacte. ho hem escollit nosaltres, mos han fet fora. Seguirem apostant per la vostra participació, Correcte. buscarem entrevistats, seguirem buscant notícies, seguirem treballant per a què? Clar, i pujant Per a què? Per a què treballem la secció de l'exposat? Per a millorar el món! Sí. Clar que sí, per a millorar les vostres miserables vides. Que són miserables, no Que ho són oblideu, miserables. que són molt No- miserables. No s'enganyeu, no se s'enganyeu. penseu que... Claro, en Instagram i en les xarxes i en TikTok mostreu Tot el és que molt voleu. bonica. Tot en brillo i en filtres i això tal. Però la realitat la sabem tots. Estem de merda fins a Estem en la merda. Sí, cada Merda, vegada el sí, món això. se'n va més a la merda i això ho sabem. Però per acompanyar-vos en aquest camí cap a la merda, així estem. Formant un gran excusat en el que hi ha cabuda per a tots i totes Anem... i per a totes les vostres merdes. Ara hauria de sonar la música, no? Vale, però anem a dir Pam. fins així la secció de l'excusat o Vale. alguna cosa així, no? Correcte. Però Bueno. recordeu-se d'allunyar-se Sí. del micro. Anem a acomiadar este primer programa de la segona temporada de la secció de Se l'excusat. tornarem a veure la setmana que ve, si tot va bé. Correcte, en més novetats, innovacions, i a poc anirem donant-li forma a Sempre. este cagalló amorf que hem tirat a l'excusat. Sempre sumem. I farem Sí. una bonyiga molt bonica que tots estareu orgullosos i Sí. orgulloses de mostrar a les mans. Així. Molt bé, Emilio. Sí. M'agrada que caigues a terra. Ai, ai, A les ai. mans. Molt bé. Sí. Ha sigut un plaer reprendre la segona temporada. S'allunyem molt del micro per no saturar-lo, no? Jo m'estic fartant ja d'estar en esta postura. Fins així. La secció de l'excusat! Sí!